com les propietats musicals van molt més enllà i poden utilitzar-se per fins terapèutics o de relaxació. Precisament aquest és el treball dels musicoterapeutes, que busquen a través dels sons, ritmes, harmonies o melodies influir positivament en les persones i prevenir el deteriorament de la salut. Cada vegada són més els pacients que descobreixen en primera persona els beneficis de la musicoteràpia. Si en volen conèixer amb més detalls, no es perdin el reportatge que els oferim a continuació. En una societat on el ritme de vida cada cop és més estressant, els mètodes per relaxar-se prenen més rellevància, sobretot quan es té en compte que disminuir la tensió aporta múltiples beneficis, d'entre els que destaquen l'harmonia física, mental i espiritual. Precisament per aconseguir aquest estat de relaxació, la musicoteràpia és una de les diverses tècniques que es poden utilitzar. Més enllà, però, d'ajudar amb la distensió, la musicoteràpia es coneix sobretot pels seus resultats terapèutics a nivell psicològic, psicomotriu, orgànic i energètic. La musicoteràpia és una disciplina paramèdica con fundamentación científica que lleva como objetivo abrir canales de comunicación para rehabilitar a una persona que tenga algún problema. Puede ser a nivel emocional, a nivel cognitivo, o a nivel de solamente recuperación funcional, como puede ser que no necesitas estar enfermo para ir a una sesión de musicoterapia. En aquest sentit, són moltes les persones que utilitzen la musicoteràpia perquè provoca un benestar general, just el que s'ha buscat en aquesta sessió de relaxació. Hombre, la experiencia ha sido estupenda porque te viene un relax tan completo, es como si te transportara a otro mundo. Yo no sé, me veía por el mar navegando, hasta me venía cuando estuve paseando por el Danubio, cuando estuve en Viena, como si estuviera por el barco por allá. Ha sido fantástico. A nivell mèdic, la pediatria, psiquiatria, psicologia, geriatria i reumatologia són alguns dels camps on s'aplica aquesta tècnica. La musicoteràpia s'aplica a nivell de pediatria, de rehabilitació. A nivel de la vida cotidiana también nos acompaña mucho la música dentro de un ambiente. No es una cuestión de por arte de magia que la música te cura. No, eso hay que dejarlo claro. La fundamentación científica está. Hay muchos libros y textos. Es una formación universitaria como en los Estados Unidos, en Holanda, donde he estudiado, y en Argentina, donde se fundamenta en un método científico. Els pacients poden assistir directament en aquestes sessions o bé és l'especialista qui els recomana que facin aquesta teràpia musical. Siempre hay un mínimo de 2 o 3 sesiones donde la cual el mismo paciente se siente y vemos un resultado. Hay un equipo, algunos vienen derivados por un especialista o psicólogo, psiquiatra o el médico general, el traumatólogo también, y vemos un resultado directo. Yo nunca muevo la medicación, siempre si continúan, esto es como una terapia complementaria, quiero aclararlo también, que te mejora tu calidad de vida. Una de les patologies amb major resultat musicoterapèutic és la fibromiàlgia. L'Àngels ja fa gairebé un any que assisteix regularment a aquestes sessions. Jo tinc fibromiàlgia i, claro, anem a l'associació de la fibromiàlgia i cada dia pues, molts estan dient les coses noves que surten i em van nombrar això. Després vaig vindre aquí, ella me va informar i dic, doncs vaig a provar-ho. I tot, he provat un munt de coses, però aquesta és la que més me relaja i la que més bé me posa. El caso de la fibromialgia pues es muy directo como va el sonido, incluso a veces no hace falta con la sonopuntura, que pongo los diapasones en determinados meridianos, no hace falta tocar, porque algunas pacientes hipersensibles pues les duele, claro. El sonido, solamente el trabajo auditivo con los diapasones, pues a nivel interno está trabajando sobre el sistema nervioso central y calmando, relajando en este caso. L'Àngels havia provat altres mètodes com ara la podologia i l'acupuntura, però segons assegura, és gràcies a les sessions de musicoteràpia que aconsegueix sentir-se millor. Per això assisteix a la teràpia musical unes 3 vegades al mes. El dolor que tinc a les munyiques, perquè jo se me cauen les coses de les mans perquè no tinc tacte. Pues quan arribo ja puc agafar els gots i noto que ho toco, saps com t'ho vull dir? I arribo, escolta, amb unes ganes de la mateixa que jo era antes, me dona una alegria i una tranquil·litat i una relaxació que
torno a ser la mateixa que era antes. Que en això de la fibromialgia jo vaig caure en un pou fondo que no podia sortir i això m'ha animat per a tornar a sortir. La música en directe o gravada i els sons, ja sigui escoltant-los o aplicant-los sobre el cos, com per exemple amb els diapasons, són els elements bàsics per poder realitzar aquesta teràpia musical. Las diapasones que usamos, que son muchísimos, tenemos cientos de diferentes diapasones, trabajan con este principio. Cuando no estamos bien, cuando tenemos un desajuste en nuestro cuerpo físico, en nuestro estado emocional, no nos estamos felices, estamos con depresión, nosotros, sonoterapeutas, lo definimos como un desajuste en la vibración perfecta. Poniendo una vibración adecuada, obligamos por la vibración por simpatía otra vez vibrar en una vibración óptima. A nivell clínic a Reus, el centre MQ, més conegut com la Clínica Fàbregas, ha apostat per aquesta teràpia musical, sovint mal definida o desconeguda per part de la població. El término de musicoterapia realmente está maltratado, digámoslo así, porque muchas personas tienen la idea de que musicoterapia es poner un compact disc y relajarte. No, la musicoterapia tiene una fundamentación científica, un plan estructural donde se ve una metodología y un cambio, una respuesta, un protocolo también tiene. La musicoterapia tiene tres fases, la primera fase de iniciación, la fase activa, y la tercera fase que es el caldeamiento catarsis, donde ves, donde realmente tienes la interacción del musicoterapeuta con el paciente, sea niño o adulto, porque va a nivel general, tienes la interacción y ves un resultado, que no tiene que ser siempre en la primera sesión. Tot i no ser un tractament modern, sinó que s'utilitza des de temps immemorials, és en els darrers 60 anys que s'ha reconegut com a teràpia de valor. D'aquí que el debat dels diferents enfocaments teòrics i experiències pràctiques resti obert a noves aplicacions.